I bé, tenim nosaltres la Clara Masons, que avui, com us deia, farem un canvi d'armari, perquè, clar, ara en res ja torna a la tardor. Exacte. Sí, ara ja canviem de temps, canviem de roba que ens hem de posar, i és important tenir un armari adequat a l'estació que estem i que no ens faci nosa tota la roba d'estiu que ja no ens posarem. Recomanes que traiem tota la roba d'aquella d'estiu i primavera que fins la temporada següent no tornarem a veure? A vegades traiem tota la roba de l'armari, la deixem a sobre el llit per fer el canvi d'armari i això sembla estressant. Sí, és estressant perquè hi ha molt d'accés, o sigui, hi ha moltíssima cosa, no? Si visquéssim amb menys, no ens estressaria perquè és bàsicament posar el banyador, 3 samarretes i un vestit i guardar-lo, però tenim moltes més coses. Aleshores, el que s'ha de fer és rentar tota la roba que ens hem posat a l'estiu i a la primavera abans de guardar-la, sobretot perquè no agafi olor, perquè no estigui bruta. I després sí, posar-la sobre el llit, plegar-la i anar-la guardant. Jo el que recomano és plegar-la amb el plegat vertical que explico sempre. Així tenim aquí un jersei, un pijama, un vestit, un banyador, i ho posaríem, per exemple, això seria com la caixa, ho guardaríem en una altra caixa com sigui, i ho guardarem així. Aleshores ho posarem. I per què aquest sistema? Mira, perquè aquest sistema fa que no se'ns arrugui la roba, clar, perquè no té tant de pes. Nosaltres quan posem una samarreta sobre una altra, la de sota es va arrugant més. I després el que fa això és que tu imagina't que al novembre o al desembre te'n vols anar al balneari, doncs agafes la caixa on guarda les coses d'estiu, agafes el banyador tal qual. Si ho tinguessis a sota de tot, vinga a treure coses, és un estrès per trobar el que busques, no? I aquesta és la manera de, doncs mira, o me'n vaig a les Canàries, doncs m'agafo el pijama d'estiu, ràpidament, ho trobo de seguida, no he de desmuntar, perquè tot es queda ben posat aquí. Clar, la roba d'hivern també i de tardor ocupa molt més que la d'estiu. Sí. És difícil aconseguir, diguéssim, un emmagatzematge més eficaç en aquesta temporada. El que hem de fer és reduir. El que fa molta gent és que opta per aquestes bosses de plàstic que s'aspiren, no? Que sí, que fan el buit, no? Exacte, fan el buit. Aleshores, hi ha molta gent que li agrada això. És una manera, per exemple, per als abrics, pel nòrdic, perquè ens ocupi menys. A mi, jo prefereixo tenir poca cosa, reduir. Poca cosa, atenció, no és viure de manera minimalista, és tenir bàsicament el que ens posem, perquè ens posem poca cosa, tenim molt, però portem en el dia a dia poc. Doncs viure amb això, i ja està, perquè a més, pensa que no és només la roba d'estiu, hem de guardar el bolset d'estiu, i després també en bosses de cotó, el que ens agradi, o plàstic, si ens agrada, les sabates d'estiu, també ben netes, posadetes i cada una en la seva bossa, en una capsa a part, idealment, i aniran totes les sabates. Clar, també diguem-ne que cal també tenir una mica d'estil de vida minimalista, no?, per això. Jo crec que és recomanable, és que l'estil minimalista d'ara seria el minimalista, o sigui, l'estil normal de fa uns anys. Fa uns anys no teníem tantes coses, ara hi ha tantes coses baratetes i tant de consum que tenim moltíssims objectes personals, moltíssima roba, però els nostres besavis, si tu mires els armaris antics com eren o les recreacions, per exemple, quan vaig anar a la Casa Masó, no? Que vaig veure els armaris que tenien, tothom se sorprèn perquè diu, però que petits, clar, és que hi havia el vestit de diumenge i poca cosa més. És ara que tenim tantíssim. I la moda ràpida, que també fa que consumim molt més ràpid i per tant tinguem molta roba que potser ni tan sols ens posem. Clar, i ens dura 3 rentades, és una llàstima perquè ens dura poquíssim, l'hem de llançar, contaminar el planeta, llançar els diners i són uns diners que ens costen temps, diguéssim, ens costa temps guanyar aquests diners, no? Aleshores és una roda viciosa que mirant el nostre armari, aquesta és la màgia de l'ordre, no? Mirant el nostre armari pots dir... Quin caos o quina harmonia tinc, no? Exacte, i en què estic gastant els meus diners, en què estic gastant el meu temps, fas un replantejament també d'algunes coses. I jo crec que la tardor és una bona temporada ara per dir, mira, igual que cauen les fulles, deixo anar la roba, que és un excés, el que jo guardo per l'estiu que ve que m'aprimaré. Hem de ser realistes, i a la teva edat t'aprimes, però després hi ha una edat que ja costa més aprimar-se i dir... Jo sé que l'any que ve no m'aprimaré, guardo cada any perquè m'aprimaré. Escolta, ho deixo anar i ho dono a persones amb necessitats concretes de roba i ja està. I buido l'armari.
Quin mètode ens recomanes que puguem fer tria de roba que ens volem quedar i que no ens volem quedar d'una forma també que no sigui estressant per nosaltres? Clar, el que ens hem de centrar, o sigui, nosaltres estem acostumades a ho tiro tot sobre el llit i a veure què llenço, no? La meva tècnica és al revés, és amb què vull viure. O sigui, de sobre el llit m'agafo les joies de la corona, el que més m'agrada. I per saber-ho, jo agafo aquest vestit, per exemple, i dic, el toco amb les mans i dic, em puja l'energia, es queda. Si em baixa l'energia, òbviament marxa. Això, no volem res que ens baixi l'energia. I si ni fu ni fa, doncs jo diria també que marxi, perquè és bo que tinguem coses que ens donen aquesta felicitat, aquesta alegria que ens ultraencanta, no? Una altra manera de dir, ai, és que jo agafo i jo no noto res, jo què sé, depèn de com estiguis connectada amb el teu cos, dius, jo no ho sé, això ja és un senyal, És dir, va, demà em conviden a TV Girona, què em poso? Doncs el que escollo és el que realment m'encanta i em fa ser jo. Per ocasions, tenim roba a vegades per ocasions. Sí, però ocasions a vegades que no són com molt posades, o una entrevista de feina que no aniré superposada, aniré natural, però vull anar segura i afavorida. Doncs això és el que guardaré. El que em fa anar incòmode, no hi ha cap necessitat de guardar-ho. Segle XXI, no cal anar incòmodes per anar elegants. Ja. De fet, una de les temporades que ara s'acosta, tenim molta roba voluminosa. Tenim jaquetes, abrics, que no sabem si deixar-los penjats al mateix armari o un altre lloc a part. Tu què recomanes? Clar, jo, com que soc gironina, però en realitat soc de Barcelona, allà tenim molt poc espai i no tenim altres llocs com un altre armari per guardar les coses. Si tens molt d'espai, tu pots jugar i dir, mira, l'habitació de convidats, que sempre està buida, allà hi tinc les jaquetes i la roba, per exemple, dels casaments. Però els que no tenim aquesta sort, ho hem de guardar tot al mateix lloc. Aleshores, a la part esquerra van penjades les jaquetes i els abrics i després a la part dreta hi ha la roba més primeta, o sigui, per exemple, els jerseis i després els tops. Ho farem amb aquest ordre. Aleshores tindrem l'indispensable. A l'entrada hi ha gent que deixa les jaquetes també, no? Perquè clar, arribo i me la trec. Jo soc partidària de les jaquetes guardar-les cadascú dins el seu armari. Així l'entrada ens queda ben endreçada i tenim el penjador lliure per quan venen convidats, que al final ens acaben deixant la jaqueta sobre el llit, que no és higiènic i és un fàstic, no? Aleshores, jo t'he donat la jaqueta. No, buidem el penjador, que ho deixin allà i després les nostres jaquetes de la família, cadascun al seu armari. Si no vius a Versalles és molt fàcil. Abans de sortir de casa et poses la jaqueta, després a l'entrada sí, et calces i marxes. No hi ha tantíssima distància. Sí, que podria dir aquestes cases de pagès o cases molt altes, que dius, és que tinc l'armari al tercer pis. D'acord, doncs allà pots tenir una selecció de les jaquetes que més et poses, el parell de jaquetes a l'entrada, i prou. No tot l'armari. I tenim jaquetes molt llargues a l'hivern, bueno, que ja són més tendència també. Sí. T'ocupen molt més d'espai, depèn de com tinguis l'armari, però potser no t'hi cap tota sencera penjada, no sé si m'explico. Que te fa com la curva, perquè això també ocupa com més espai, no? Sí, exacte. Aquesta potser la podríem tenir plegada amb dos, així de manera plana. No molt més, no fem un bunyol. Perquè igualment són dures de plegar a vegades. Sí, exacte. Exacte, com les jaquetes aquestes de moto també, que la plegaríem amb dos i la deixaríem així, posada. I quin és el truc que ens pot anar més bé? Tenir més roba penjada o més roba plegada i com? Jo soc partidària de la roba plegada, pel que et deia que jo vinc d'una ciutat on els pisos són caríssims i aleshores tenim pocs metres quadrats. Per mi l'ideal és tenir tot el que es pugui plegat amb aquest mètode, amb el plegat en vertical, i després penjat purament això, les jaquetes, potser les camises, que ens fa més mandra de plegar perquè no se'ns arruguin, i potser algun vestit. Aquest vestit, per exemple, jo ara el tinc aquí plegat perquè es representa que el guardo per l'any que ve. Però si no, durant l'estiu jo aquest el tindria penjat a l'armari. D'acord. Llavors, els jerseis de llana gruixuts, explica'ns un mètode per poder-lo plegar i que no ocupi tant d'espai. Sí, el pleguem. Mira, doncs això aquí. I després també t'ensenyaré uns trucs per com penjar la roba. El jersei el poso mirant cap amunt. Sempre ho hem fet al revés, mirant cap avall. No, mirant cap amunt. Imagino dues línies que surten del coll. Plego aquí, recullo la màniga
i estiro. I mentre vaig fent això li vaig donant la meva energia positiva amb els palmells de la mà, li vaig donant les gràcies per abrigar-me, per vestir-me. Faig així i un plec més. I m'ha de quedar rectangular. Exacte, veus? I a mesura que vas posant l'altre jersei ja quedarà més comprimit. Sí, exacte, però tampoc els apretugem molt, eh? Hem de pensar com si estiguéssim vius, jo sóc una mica animista. Aleshores, pobret, no? Tu no t'agradaria estar des de fires fins a la primavera apretada en una capsa, no? Doncs ell tampoc li agrada estar apretat. El tindrem bé, però sí, quedarà, com tu dius, en el seu lloc, ben posadet. Vale, doncs ara, abans que ens en anem, ens expliques ràpidament el tema de com podem penjar la roba de forma adequada. Mira, penjar la roba. Posarem tots els penjadors a la mateixa direcció, és a dir, els penjarem així. No els penjarem un així i l'altre així. Tots a la mateixa direcció. Tots a la mateixa direcció. Perquè aquí tenim un bulto que també, bueno, és mínim, no? Però la direcció Sí, i per ordre visual, sí. Aleshores, tots posadets així, les jaquetes, els tops, les samarretes, tots miraran cap al mateix cantó. Jo tinc tot mirant cap aquí, així, pum, pum, pum. La mateixa distància entre penjador i penjador. Això quan ho dic als cursos la gent riu perquè ho tenen apretat així, que treus un i treus l'altre. No, almenys un o dos ditets entre penjador i penjador dona una sensació d'ordre espectacular i molta pau. Aleshores, posarem la jaqueta gruixuda i llarga a l'esquerra de tot. I després la roba més curta va fent cap a la dreta. Una altra manera de fer-ho és la roba més fosca a l'esquerra i després més clara cap a la dreta. Per exemple, negre, gris, blau marí, blau cel i blanc. I una altra manera és de llarg a curt, o sigui, l'he dita, perdona, de gruixut a prim. Exacte, la roba més gruixuda i després els tops més primets cap aquí. És difícil que es donin les tres variables, és a dir, que tinguem la jaqueta llarga, gruixuda, negra, i tot alhora. Hem de mirar el que ens va millor, fer proves al nostre armari. Com menys tinguem, més fàcil serà. Sí. I ara ja, que ens quedem sense temps, anem a fer una tirada d'una carta de tarot. Vinga, mira, veus? Que també ets tarotista. Sí, sempre m'ajuda del tarot. He portat... Mira, això queda més ordenat així. Podem demanar, per exemple, que ara que és un canvi d'estació, significa també que tenim nous propòsits i és una nova temporada. Podem demanar una mica un consell com iniciar els nostres futurs projectes. Exactament, sí, exacte, com farem, sí, ja saps que faig un tarot més evolutiu que no pas predictiu, aleshores jo normalment el porto, normalment el tarot els portem en bossetes, no en la capsa, t'he portat la capsa original perquè ho vegis, però normalment el portem en bossetes així. Aleshores, tu voldries saber com enfocar els teus projectes aquesta tardor, no? Com començar-los, ara que tenim un canvi d'estació. Exacte, un canvi d'estació, canvi de mentalitat, canvi de ritmes... A veure, farem... Què vols, el piló 1, el piló 2 o el piló 3? El piló. Doncs vinga, anem a veure aquesta carta... Ai, mira, la lluna. La lluna, que bona. La lluna, sí. Doncs aquesta carta ens invita a confiar en la nostra intuïció, en tirar a dintre i no dependre tant de l'extern, sinó del que tu realment vols fer i actuar en conseqüència. Doncs moltíssimes gràcies, Clara, per tornar al Té de Tot. Gràcies a tu. I explicar-nos més tècniques que ens poden servir de molta utilitat pel nostre dia a dia. Espero que sí. Moltíssimes gràcies. Bé, ara anirem a conèixer les portes obertes de Llet Nostra, però això serà després de la pausa publicitària.